Fins a 800 persones es van agrupar per gaudir d'un concert de música punk anys enrere en aquest espai conegut com la Nau a la Roca del Vallès. Entre els 90 i fins a principis dels 2000, el municipi es va convertir en tot un referent a l'estat d'aquest estil de música. Un passat que ara ha recuperat aquest grup d'estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona a través d'aquest web documental amb vídeos i fotografies de l'època. Es van començar a fer concerts de punk aquí al poble, i bueno, això va anar evolucionant al final fins que van aconseguir un espai propi, perquè al principi era una mica tot molt improvisat, potser anaven d'un lloc a l'altre, i quan van aconseguir un espai propi, doncs poc a poc, quasi sense adonar-se'n, van començar a adonar-se'n de que, o sigui, van començar a veure que això s'estava convertint en un punt de referència no ja a Catalunya, sinó a Espanya. El moviment a la Roca es va acabar agrupant sota el nom de la International Karate Punk. L'organització va convidar grans grups del moment, com Poison Idea, fins al tancament de la Nau l'any 2005. A partir d'aleshores, el moviment punk va anar a la baixa, tot i algun intent d'obrir un nou espai en aquest edifici, conegut com el Molí. Una iniciativa de Jordi Sabatés, un dels impulsors del moviment punk a la Roca, que va durar pocs mesos. Van haver-hi queixes i, bueno, va haver-hi com un malentès amb l'Ajuntament, deien que hi havia mal ambient i arrel dels concerts, i llavors van decidir